El control d'alcoholèmia i drogues és un dispositiu per comprovar l'estat dels conductors. El principal objectiu de la Guàrdia Urbana és evitar que es produeixin aquests accidents. Les administratives serien normalment hasta taxes que donen hasta 0,60. A partir de 0,60, en aire aspirat, ja estem parlant d'una taxa penal que comportaria anar a un judici, una suspensió temporal o una pèrdua de vigència i una multa. El fet de que la gent difongui la ubicació d'un control d'alcoholèmia i drogues creiem que és un cas molt greu d'inseguretat, perquè no únicament no estem denunciant conductors o conductores que poden ser perilloses, que pot provocar un accident de trànsit amb conseqüències molt greus. Hem de pensar que també nosaltres en els controls hem trobat gent que havia robat, inclús pot ser alguna persona que estava segrestada i gràcies a un control policial s'ha evitat. Des de Guàrdia Urbana demanem que la gent no difongui la ubicació de qualsevol tipus de control perquè està facilitant la tasca als delinqüents.